Mayday, mayday, mayday! Estat d'emergència a la zona de la goleta de la platja de Tavernes. Els dies 15 i 16 de juliol comencem per la vesprada, 12a edició del Pop al carrer deslliurat. Tindrem hip-hop, circ, jazz, electrònica, cançó, psicodèlia, teies, jocs, cinema, rock i folk. Ai, què més es pot demanar? Sí, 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 bon menjar i granissatge especial. Així serà. Promou Ajuntament de Tavernes i la Casa Calva, amb el suport de València Turisme.